la válida aquesta final de Bruxelles. Tenim Berta López, del Castellà, del carrer 2, carrer 3, Filla Millor, del carrer de Castellà, Carme Bisbal, del carrer de Xicolada, Marco Mitjans, de la playa de Castelló, Xina Estifes, del Futbol de Barcelona, Núria Tempa, de la Federació de les Arts de Catalunya, i Maria Guerrero, de la Llengua Manresa. Más seguro, sisplau, a zona de corrent. Sorry.